Bé, bon dia a totes i tots. Avui ens hem reunit en la mesa social del lloc, que és un espai de treball conjunt on tractem el desplegament de les nostres polítiques de planificació del sector. Un espai on es tracta el lloc com una qüestió de salut pública, una qüestió social i una qüestió de convivència veïnal i no com una qüestió estrictament de negoci com fins ara s'havia tractat aquest sector. La política duta a terme per aquest govern és la de desplegar una sèrie de mesures de prevenció de les addiccions, de protecció dels nostres menors i col·lectius més vulnerables i de pau social i convivència veïnal. Per aquest motiu es varen declarar una primera moratòria entre els anys 2020 i 2022 que ens va permetre aturar una dinàmica d'obertura sense límit. Després, una suspensió de llicències que ens permetrà consolidar la replanificació sectorial. I finalment, avui hem informat a la mesa social del lloc de dues novetats en aquest aspecte. La primera és que cap de les dues llicències pendents d'obertura de sales de lloc ubicades als municipis d'Inca, al carrer Miquel Vicellac i Marratxí, al carrer Cabana, tirarà endavant. Aquestes eren les darreres sales de lloc pendent d'obtenir llicència a les que no afectava la moratòria. La segona novetat és que estem treballant en una proposta de modificació de l'actual llei del lloc que ens permetrà anar un pas més enllà per posar-nos a l'avantguarda del tractament del lloc com a un fenomen d'externalitats socials, de salut pública i de convivència dins els nostres municipis. De fet, vull anunciar aquesta proposta de modificació de la llei 8/2014 de lloc que inclou, entre altres mesures, la moratòria automàtica de noves llicències fins que el nombre actual de sales de lloc i apostes no es redueixi pràcticament a la meitat. Aquest fet suposarà de facto que no es donarà cap més llicència de lloc a les Illes Balears al Manco durant un llarg període i de manera molt restringida, atès que es fixarà en un màxim de 75 salons de lloc per cada milió d'habitants. Ara partim d'uns 140 salons de llocs per un milió d'habitants. En aquesta legislatura assolirem un punt d'inflexió que totes i tots esperàvem per baixar la densitat de sales de llocs actual. Fins que no baixem d'aquest rati de 75 sales per milió d'habitants, no s'obriran nous processos per obtenir llicències. No podem continuar doblant la mitjana espanyola. Entenem que no és possible que continuen obrint aquestes sales de lloc i, com he dit, aquest govern tracta el lloc com un assumpte de salut pública i de convivència veïnal. Per aquest motiu, actuem sota aquests principis i no s'obriran més sales de lloc. Finalment, vull agrair l'esforç a tots els actors de la mesa i de les administracions implicades pel treball conjunt realitzat. La unitat d'acció d'organitzacions socials, associacions veïnals, experts en salut pública, mares i pares d'alumnes, municipis i govern fan possible aconseguir aquestes fites. De nou, moltes gràcies. Estic a la seva disposició per si volen fer qualsevol pregunta i ara li dono la paraula al batlle de Marratxí.